Des del mes de gener es desenvolupa la 18a campanya d'alimentació saludable adreçada als joves de 15 i 16 anys de l'Alt Empordà. Hi participen alumnes de diferents instituts de la comarca que passen tot un matí a l'Escola d'Hostaleria de Figueres. Són aquest any uns 400 alumnes que venen de 7 instituts. Vull agrair a aquests instituts la col·laboració que tenen. I nosaltres el que fem aquí és, amb els joves d'entre 15 o 16 anys, el que fem és uns objectius molt clars. Dir-los el que és l'alimentació saludable, els hàbits saludables que han de tenir, també dir-los els perills que tenen amb el tema de si no fan aquesta alimentació saludable, el que és bulímia, el que són totes aquestes malalties noves que hi ha, bulímia, anorèxia, falta de vitamines, tot això, el que pot conseqüir. Evidentment, nosaltres el que volem fer és que són ells els responsables de la seva alimentació. Sabem que els joves avui en dia ells han de decidir. Nosaltres sempre diguem que no els hi podem obligar, ells han de decidir, però nosaltres els hem de donar tota la informació. Una de les novetats d'enguany és una part molt participativa on es convida els joves a teatralitzar algunes situacions que posteriorment es debatran. L'objectiu continua sent el mateix, però alhora hem volgut anar modificant mica en mica la campanya i la primera part el que fem és teatralització, dinàmiques, debat, i fem que sigui una mica més participatiu. Perquè és això, són 18 anys, l'objectiu és el mateix, els temps canvien i llavors ens hem d'anar adaptant una mica. I vam pensar en fer una dinàmica de grup, que era treballar la pressió de grup, tema de conducta assertiva, agressiva i tal. A més, fem preguntes així moralistes perquè els nanos puguin pensar. La campanya forma part del projecte Salut Jove 2015 del Consell Comarcal de l'Alt Empordà i compta amb la col·laboració de l'Escola d'Hostaleria, la Diputació de Girona i la Secretaria de Joventut de la Generalitat. La sessió finalitza amb un dinar pedagògic on els joves comenten entre ells les experiències viscudes. Hem après moltes coses que no sabíem valorar, el menjar, que es menja per la vista i no per altres més coses. Hem après com millor alimentar-se i m'agrada molt, m'he sorprès molt i espero tornar-hi a assistir. Al llarg d'aquesta jornada, els alumnes també han pogut seguir i participar en el procés de creació d'un plat saludable.